Atenció, sisplau. L'espectacle és a punt de començar. Recordeu d'apagar els vostres telèfons mòbils. I us agrairíem que si feu fotografies les feu des de la vostra butaca i sense flash. La Tropa Teatre us donem la benvinguda i us agraïm la vostra presència. Desitgem que gaudiu de l'espectacle. No. Mira, et prohibeixo que pugis al meu quarto avui. Adéu! Merda, no m'ho puc creure. Qui hi ha aquí? Hola, cosineta. Francesc, no es pot saber què hi fas aquí. És que el fort del papa, de la mama, de l'oncle Francis i la tieta Kitty no conec a ningú aquí. I buscava algú amb qui parlar. Això que m'ha dit, oi? Sí. No. És que quan t'he sentit me n'he adonat que no hi havia de fer res aquí. I aleshores m'he amagat. Que em perdones, Margaret.
Sí, esclar. Gràcies, ets amable. Ai, és tan bonica aquesta habitació. Me'n recordo que quan era petita era el quarto de la Sandy i que us veníem a visitar sobre. Sí. I jo, brava, a la sala de jocs, amb tots els cosins. I jo desitjava seure aquí, tota sola, i imaginant-me que aquest era el teu quarto, el meu quarto. Ai, jo és que l'adorava, eh? A la Sandy, vull dir, esclar. Ai, sí, esclar, com tothom. Com ella mateixa, fins i tot. Per això estic tan contenta que m'hagi convidat al seu casament. Ui, cony és! Què busques? El porro que em posava pel dia del casament. Porro? Un porro? És que el tenia el joient, estic convençuda. Ah, segur que la Sandy me'l deu haver agafat. No, no, ella no ho faria mai, això. I tant que sí. Prendre drogues el dia del seu casament. Però tu no has vist que tranquil·la que està avui? Com una seda. Després d'haver estat un sac de nervis durant les dues últimes setmanes. Mira, deu haver pensat. Vaig a relaxar-me una mica. Jo crec que... Oh. Hòstia, i a sobre ens fa portar aquestes andròmines al cap, que semblen toques de monja. Ah, doncs a mi m'encanta, sí. Mira't bé, Frances, estàs absolutament ridícula. Però què dius? Que en vols un? No, gràcies, no fumo. Sóc creient. Ai, sí, no me'n recordava. Merda, ara no tinc foc. Mira, és que puc entendre que la Sandy necessiti relaxar-se avui, no?, per aguantar aquest suplici. Però me'l podria haver demanat, no? Però no, ella se serveix per variar. No desitjaràs els béns dels altres. Ui, i tota aquella conya del casament, el casament de l'obediència, tothom feia com si s'ho cregués a l'església, fins i tot jo. La Sandy? Obeir l'Escot? Ai, vaja. Prou. Però si el fa anar per on ella vol. Sandy, la núvia ingènua! Perdona, eh? Però és que ho trobo... Ah, Déu meu! Què passa? Mira, ja l'he trobat! Sí, estava a la fantasia. Va, no vinga, anem per feina. Va! Merda, que no tinc foc. Mama! Ja t'he dit que avui no entres al meu quarto. Margaret? Júlia? Alberto! Quins llumins! Vec portar un encenedor, sí. Ai, fantàstic. Nenes, hauria pogut venir abans, eh? Però és que en el pàrquing un tio plasta que pretén haver tingut una història amb mi, sento que toca el clàxon. Se m'acosta, em deixa l'orella més pavejada que una ostra i em diu «És fantàstic que ens haguem retrobat i podríem tornar a sortir junts i...» Total, que per treure'm el de sobre li dic, sí, tant, tens 300 dòlars? No m'ho puc creure. I què t'ha dit? Que si el podies parar, el temps en el caixer, què me'n dius? Frans, és bonica, com està, reina? Sí, gràcies, sí. Margaret, la teva mare vol que baixis a baix a atendre els convidats mentre ella retoca el maquillatge. Retocar-se el maquillatge? Però si fa 30 anys que el porta posat. Deus voler dir que es vol prendre uns quants orfidals. Doncs potser me n'hauria de prendre jo algun, també. No, va, va, passa'm l'encenedor, que se'ns passarà el mal rotllo de seguida. Oh, nena, no, que fa segles que no fumo. Em promets que no em deixaràs fer bestieses? Però si tu no em fas mai de bestieses. Va, que te n'en fots o què? No. Mira, m'he fixat en la concurrència durant la cerimònia, eh? I... és que em dec haver tirat a la meitat dels tios. Mira, per la recepció em té molt pitjor. Tu creus que si marxés ara es notaria massa? Ei, ara no em deixis sola aquí, eh? Ai, Déu meu, però si estic horrorosa! Sí. M'hauria d'haver posat 3 quilos de maquillatge aquest matí, almenys per dissimular les ulleres. Frances, què t'ha agradat a tu el casament? Ai, ha sigut fascinant. Ha sigut ridícul. I el vestit de la Sandy, oh. Oh, Déu meu, però quina cosa. Sí, sí, semblava el Titanic. Jo no podria pas portar una cosa com aquesta i a sobre haver de guardar les formes. És que no era ella la que portava el vestit, no? No, era el vestit que la portava ella! Si tingués dos dits de front, hauria agafat un maniquí. Skank! Li hauria posat el vestit i s'hauria estalviat de traginar-lo ell amunt i avall? Mira, no goso ni imaginar-me el preu d'aquest horror. No. És obsè? 600 dòlars? 6.000 dòlars. A veure, em suplica que li dissenyi de franc les participacions. Sí. Me les fa refer 8 vegades i es gasta 6.000 dòlars en un vestit. Però si és una obscenitat... El teu pobre pare es deu haver gastat una fortuna, eh, en aquest casament. Ui, no ho saps prou. Però per un cop a la vida
Això ha sabut dir prou. Ha dit que no pensava gastar-se $6,000 amb un vestit que només es posaria una vegada. Ah. Que si el volia, que se'l pagués ella. Carai, es deu guanyar molt bé la vida, doncs, treballant a la Pepsi. Oi, tant. Oi, saps què? Em va proposar d'aconseguir-me un contracte. I li vaig dir, ai, no, gràcies, però prefereixo treballar al McDonald's. T'ho imagines? No. Tota la meva vida sent la germaneta de la Sandy Marlowe. L'última cosa que faria seria treballar al mateix lloc que ella. Ai, Julià, on és aquest cony d'encenedor? No sé, per aquí dins, busca. Tia, però qui portes aquí dins? Mira, tota la meva vida. Anullat a l'església i he vist que algú havia escrit «Salveu-me!» a les soles de les sabates de l'escat! Un cas més sagrat, com es pot fer una cosa tan perversa? Jo m'ho he trobat genial! Sí, així que ho has trobat divertit, doncs. Què insinues, que ho he fet jo? No, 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 que jo no insinuo res, però no. Però tu sí que saps qui ho ha fet, No, jo no ho sé. Va, Julià, confessa. Margaret, que pot haver estat qualsevol d'aquesta banda de col·legials? Hòstia. Ja portes prou condons? Xxt, no! Com els minyons, escoltes, sempre a punt. Aquesta és la consigna dels tios. Mira, doncs la de les ties hauria de ser... Siempre pon. Póntelo, pónselo, que ja se sap que els tios són uns irresponsables per aquestes coses. I tant. Ai. Salveu-me! Margaret. Pobre Scott. Quina pudor. Pobre Scott! És que la seva cara ha passat per tots els vermells possibles. El pobre encara deu estar pensant que ha fet alguna cosa malament. I tant, que ha fet una cosa malament. S'ha casat amb la meva germana? Margaret. L'Scott i la Sandy. És que fan una parella ideal. Ideal. Eh que sí? És que tots dos són guapos, elegants, rics. I se l'estima tant. Ah. Tots els gossos estimen el seu amo. Ai, Margaret, no siguis desagradable, dona. Què passa? Tu ara no et facis la fina. Mira, tinc ganes de divertir-me avui, la cosa pinta fatal. Tothom és tan exasperantment normal, amb el somriure profident a la cara, tot ben ensucrat. Mira, em pensava que la germana lesbiana de l'Scott aixecaria una mica el nivell, però és tan divertit. Què? El dentista. Que la germana de l'Scott és una lesbiana? Lesbiana, sí, pots dir-ho. Que ho sap tothom. Suposo, escolta'm, ho té molt assumit, no et sembla? Sí, no li sembla. No. És la primera vegada que en veig una. Veus, vull dir que és la primera vegada que en veus tres. Tres? Sí. I són les altres dues? Les dues que tocaven la flauta durant la cerimònia. No, em prens el pèl. Ai, que no, Frances. Però si semblen dones normals. Però, Frances. I toquen la flauta a l'església com si Frances. Res. Frances. No és un sacrilegi, això. Frances, para, que no passa res. Oi, és el casament més gilipolles que m'he tirat a la cara. Res? Ai, en fi, esperem a veure què passa durant la recepció. M'agradaria que em passés alguna de ben sonada, que ho fotés tot en l'aire. Mira, que em sembla que no quedaràs pas decebuda, doncs. Per què? Què? Tu saps alguna cosa? No, jo no sé res. Va, Julià. Que no sé res. Julià! No sé res, que em vols? No, gràcies, no prenc drogues. Sóc creient. És per la Georgia, oi? La Georgia què? He vist que estava plorant durant la cerimònia. Tothom plora als casaments. Sí, però ella no plorava per la cerimònia. La Georgia i jo últimament no ens fem gaire. És pel Tommy Valentine, perquè avui és aquí. Tommy! Tot el dia que no em sortia aquest nom. Tommy Valentine. La Jordi també ha tingut una història amb ell? Fa segles d'això. Hòstia! És que no hi ha cap tia que no s'hagi enrotllat amb ell, però no, clar, mira, quan un està tan bo és normal, oi? Va, jo no penso que estigui tan bo, Sinó que està boníssim, deus voler dir, i tan sexual. No, si no m'estranya que totes les ties li vagin al darrere. Doncs jo no li he anat mai pas al darrere. Júlia. Què? Una vegada vaig coincidir amb ell. Va venir amb la Sandy a la casa del llac de l'oncle Francis i la tieta Kitty. És que estava tan guapo. Mira'm els ulls. I jura'm que mai has tingut res amb ell. T'ho juro. Ai, Júlia! Vam sortir a prendre copes de tant en tant abans que sortís amb la Sandy. Fins i tot vaig ser jo qui els vaig presentar. Sí, ja ho sé. Ah, sí? Però si eres una cria. Sí, era una cria molt bufona. Però també era germaneta de la Sandy, llengua de puta. Vaja, que em sembla que saps més coses tu que jo. Mira, no en sé res a la Jordi del Tommy Valentine. No sé. Fill de puta!
Hola. Hola, Georgia. Hola, preciosa. Perdoneu! Uau! Ai, a veure si obren el bar, eh? M'encanten els bars, sí. Si un dia em moro, me'n vaig al cel i allà no hi ha bar, et juro que Déu em sentirà, eh? Estic segura que al cel no hi ha alcohol, Júlia. Sí. A Toni li deu haver dit alguna cosa a la Georgia perquè s'hagi posat així, no creus? I a tu què t'importa? O potser és pel seu marit, ai, perquè Déu he vist que avui no hi és. Déu meu. Sí, m'ensumo que és pel seu marit, m'ensumo que l'enganya. Margaret, mira que... Mira que... Ja està, ja està. Ell l'enganya i ella ho acaba de saber. Què me'n dius? Que no és cosa teva, hòstia, que la seva vida és ben seva. I més aviat no té cap gràcia, que és patètica. Molt bé, d'acord. És que suposo que tu també t'han passat coses a la vida que no deus voler que se'n vagi assabentant tothom, no? Ai, molt bé, ja ho he entès. Mira, perdona'm, però des que em van escollir reina de la mala reputació que m'he tornat com més sensible en aquests temes. Ui, per què? Però si tu tens molt bona reputació. Margaret, reina... No hauries de dir mentida, si no saps fer més bé. Jo no he sentit mai ningú parlant malament de tu. Tu, no, jo. No saps què diu la teva mare quan parla de mi? No. Aquesta puteta... Ai, estàs boja, la meva mare sempre t'ha estimat. La teva mare no m'ha pogut veure mai, i avui tampoc, que no m'ha mirat ni una vegada. I per què suposes que li caus tan malament? Bueno, sempre he pensat que sóc la pitjor influència jo per la Sandy. I té raó, escolta'm, però... Que fer bestieses de tant en tant forma part de la naturalesa humana. I si un pogués fer el que volgués, sense que ningú anés allà a tergiversar-ho tot i a fotre-hi el nas, i oh, Déu meu! Què passa? Mira! Què? Aquell paio, el del seguici d'una hora, el que porta un aro a l'orella. Aquell? Nena, que és una cosa! És cosina l'Escot. Sí? Sí. La meva germana gran va tenir un noviet que duia un aro a l'orella com aquest. Ah, sí? I la mama i el papa la van obligar a trencar-hi. Què? Però si la teva germana té 2 anys més que jo. I què? Permet que els teus pares li diguin què ha de fer? Esclar. Hòstia, és fatal. La Bíblia diu que s'ha d'honrar al pare i a la mare. També diu que és abominable menjar marisc, la qual cosa no et va privar de fotre't un llamàntol ahir al vespre, no? Com es diu, com es diu? I trip d'Avenport, si ja ho saps. Ah, sí? Ahir durant el sopar se't menjava amb els ulls, eh? No sé, no sé, no em va dir com es deia. Ah, no? Doncs mira, el seu nom sencer és Griffin Lyle d'Avenport III. Oh, trip, li queda més bé. Té una mirada... Quina mena de mirada? Aquella mirada que t'embruixa com un sortilegi, la mateixa que el Tommy Valentine. Ui, doncs ja m'ho ensenyarà. No, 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 millor no saber-ho, eh? Aquest tipus de mirada només porta que disgustos. Mira-te'ls tots, amb l'esmòquing, un al costat de l'altre. Semblen brutxetes, no? Sí, de gall dindi. Farcits, de veritat! Sí o no? Ara ho hem vist! Brutxetes, diu! A tu quin t'agrada? Mira, el que menys em desagrada és el Frank. El Frank, de debò? Sí. És guapo. És homo, oi? Sí. És un tifa. Margaret, per favor! Què passa? És un compliment. Tu creus que dir-li tifa a algú és un bon compliment? Sí. Billy! Què? Que m'agrada en Billy. El germà petit de l'Escot? Sí. Francesc, però si té 15 anys. Molt malament, que t'estàs tornant una depravada. Molt malament, allí, tira-la. Sí, tira-la. Sí, tira-la. Arrata-la. Arrata-la. Home, està aquí la filla de tots creients. Hola. Hola, Jordi. Hola, preciosa meva, que estàs bé, reina? No, ja no m'ho vull! Ai, però què és que no va bé? Saps que nosaltres ens ho podem explicar? No, Margaret. És que li aniria molt bé parlar. Margaret. Digues, què? Que podeu anar amb la Frances a mirar si han obert el bar? És molt fàcil. Mira, vine, vine, vine. Només cal que miris per la finestra i per si està obert o no. No, tu. Que no, jo miro. Tu te'n vas. Se'n va la Frances. Tu, de Frances, per això. Ai!
Molt bé, Francesc, marxem, però primer deixeu que em canviï aquestes sabates, perquè no aguanto aquesta tortura xina ni un minut més. Hola, Francesc. Hola. Em sap greu que em vegis així, ni jo mateixa em reconec. No pateixis, Jesús també plorava. Ai, que bé. Veus aquell cambrer, el de la calva? Si t'ho muntes bé, et donarà una ampolla de xampany. Qui? Ui, això està per sobre de les meves possibilitats. Ja ho faig jo, sí, i vaig jo. Però el xampany us el beveu vosaltres, que jo no veig, que jo sóc sí, creient. Sí, ets creient, ho sabem tots. Va, vinga, anem. Sí. Oh. Hòstia, estic horrorosa. No. Va, passa. Bye, bye, noies. Bye, bye, noies! Georgia, no em deus voler pas dir que tot això que et passa és pel Tommy Valentine, oi? Quan he entrat a l'església, el primer que he vist ha sigut el seu clatell. Així que he entrat i de seguida he reconegut el trianglet que se li fa al coll. Allà on s'acaben els cabells, saps, unes puntetes d'un color més fosc que la resta? Ui, sempre ho he trobat molt sexy. Ui, la llum, com la manera com la llum li il·luminava la cara. T'ho ben juro, se m'ha remogut tot. Després, a fora, he vist que parlava amb aquella puta que anava de blau marí, amb un escot a l'esquena que gairebé se li veien les galtes del cul. I ell li somreia amb el mateix somriure que a mi sempre m'ha fet pondre. I llavors m'ha tornat tot. Les nits en blanc esperant que em truqués, els dies que ho deixava tot per poder-lo veure. El dia que vaig haver d'agafar aquell cony de taxi per anar a avortar, perquè feia tan fred que el meu cotxe no m'arrencava. I més tard, aquella nit terrible que vaig passar asseguda davant de casa seva, amb els ulls fixos en el Chevrolet vermell de la Sandy, aparcat sota la seva finestra. Déu meu, m'hauria volgut morir allà mateix. Aquella nit vaig començar a fumar, i si algun dia em moro de càncer serà per culpa del Tommy Valentine. Hòstia! El meu cosí George, que és infermer, diu que tinc el perfil ideal per morir d'una malaltia greu de tan emocional com sóc. Déu meu, tinc la sensació que m'estic tornant boja. No t'estàs tornant boja. Només és que ho dramatitzes tot molt i t'autocompadeixes massa. Que jo m'autocompadeixo? Sí. Què et penses, que m'agrada estar així? Mira, ningú t'hi obliga, eh? Mira, encara no puc entendre per què la Sandy em va convidar al seu casament. Mira, jo el que no puc entendre és que tu hagis acceptat de venir. No tenia cap altra opció. Què volies que li digués? Ai, Sandy, perdona, però no podré venir al teu casament, perquè recordes de la depressió que vaig tenir quan vaig estar tan malament? Doncs va ser perquè el teu nòvio m'havia deixat prenyada i vaig haver d'avortar mentre ella et duia de festa. I has dit tot això? No, i ara mai no n'hem parlat. I avui ella es casa amb l'Scott McClure, el cuc més ben plantat que mai hagis vist. D'acord, jo em vaig casar amb el Chuck Darby, el segon cuc més ben plantat del món, però ho vaig fer perquè necessitava una mica d'estabilitat. I vet aquí el Tommy Valentine, disposat a arrencar-li la roba aquella puteta esprimatjada, a morrejar-la, a tirar-se-la fins que rebenta. Tio, Déu meu, com m'agradaria ser el seu lloc! Georgia, no diguis això, dona, va! Mira, porto al damunt més de 100 dòlars de roba interior superincòmoda. Me la vaig comprar a Victoria's Secret expressament perquè ell me l'arrenqués. Però tu de veritat pensaves avui venir aquí a tirar-te el Tommy Valentine? I per què no? Recorda't dir el padrino, pàgina 67. Filla meva, que els teus records amb en Valentine deuen estar una mica pensits, no? Però quan fa de tot això? 10 anys? 3 mesos. Com dius? Georgia, faries bé de vomitar-ho tot, eh? Oh. Un dia me'l vaig trobar en un d'aquests bars penosos que posen música dels anys 50. No és que m'agradin aquesta mena de llocs, però almenys no m'hi sento la més vella. Ai. Semblava realment content de veure'm i vam començar a flirtejar. Tot era tan agradable.
Que tu no hi eres. No, però també hi he estat jo. I què va passar, va? Quan van tancar, em va proposar que anéssim a un lloc per estar sols. I li vaig dir, em sembla que no és gaire bona idea. Estic casada i tinc un fill. Però un cop ho vaig haver dit, me'n vaig oblidar. Se me'n va anar del cap, se me'n va anar l'olla i vam acabar fent un pàrquing concretament al fons, darrere dels contenidors. Ole, ole, ole! Sí, senyora! Júlia, mai a la vida m'havia empollat tan bé. Mai més podré sentir pudor d'escombraria sense pensar-hi. Sí, però t'ha tornat a trucar? No. Mira, Georgia, un tio que defuig de les seves responsabilitats, que et deixa avortar tota sola i que al cap de 10 anys et folla en un pàrquing i després passa de tu. I tu encara vols alguna cosa? Mira, no hi puc fer res, l'estimo. Això no és amor, és enganxament. Digues-li com vulguis, però feia més d'un any que no follava i no m'ho volia prendre per costum. Què dius? El Chuck i jo dormim separats. Però per què? No ho sé, Júlia. Home, alguna idea deus tenir, no? No em parla! És com si jo no existís. A l'endemà li vaig explicar allò del Tommy. I saps què em va dir amb els seus ulls de peix bullit? No cal que m'expliquis tot el que fas. Ai, Georgia, per favor. Què puc fer? Home, no ho sé, hauries d'intentar parlar amb ell o... No! I si feu teràpia de parella? Georgia, tu vols arreglar el teu matrimoni, sí o no? No, no vull. Per començar ja no m'hi hauria d'haver casat. Si no l'estimo... Que em surt sang d'algun lloc. No, no veig res. Ai, me'n sortirà d'un moment a l'altre, n'estic segura. Però si és que no paro de fotre-me-la per tot arreu. Ai, no us passa? Mira, normalment no sóc tan barruera, però és que amb aquest vestit tinc la sensació de ser un paquiderma. Ai, abans m'he donat un cop contra l'armari de la cuina i patam, hòstia, si és que m'he fotut a dintre. Com si el meu cap fos de ferro i dins l'armari hagués un imant enorme. Segur que abans que s'acabi la recepció m'hauran de fer posar punts de sutura. Em fa por. Em fa por fer alguna cosa que espatlli el casament, com aquella vegada que vaig muitar en plena cerimònia del jurament escolta de l'Escot. El psicòleg diu que és perquè estava gelosa de no ser jo qui feia el jurament. Però no ho crec. Però si tenia 19 anys, m'acabava de fotre un entrepà de tonyina i maionesa. Ai, tu no estàs bé, oi? No. Bé, jo me'n vaig, eh? Ah, va. Ai, és que no paro d'anar-me a cor. Totes són així? El què? Les lesbianes. D'estraleres? No, tabalots. És ridícula. Ai, no veiem com molt bé. Ai, doncs a mi també. Algú que detesti la Sandy per tanta energia no pot ser del tot dolent. No. Ai, mira, si és que faig llàstima. Mira, el que jo no vull és quedar-me sola. Encara crec en el matrimoni. Que de veritat hi crec. Tu no. Mira, jo... Si vols que et sigui sincera, penso que totes les dones que a la nostra edat i aquesta època pensen en casar-se estan boges però com una cabra. No creus en l'amor? No, crec en el respecte, en la consideració, en l'acte sexual que és necessari i saludable, però en l'amor. Mira, jo cada vegada que un tio ha vingut i m'ha dit que m'estimava, la meva vida no ha pas millorat. Potser és que no has trobat l'home de la teva vida. Ai, masses vegades que l'he trobat. Doncs potser és que no li has donat prou temps. Massa temps i tot que li he donat. Ah, sí, això és el que tu et penses. No. Però fem memòria, la teva relació més llarga ha durat quantes hores? A què ve tot això ara? El cas és que amb tots els homes que he estat, on volen dirigir la vida o volen que els hi faci de mare. Però no tots els homes són així. Bueno, doncs diguem que encara no he trobat l'home ideal i... Que seriosament, no crec que el trobi mai. Que sí. Que no. Que sí. Que no! Com pots viure d'aquesta manera? Ai, noia, que no és cap tragèdia, Simplement és que sóc lúcida. De fet, tens raó. Clar. Jo no sóc més que una romàntica incorregible condemnada a estar tota la vida decebuda. Hòstia, però mira tal, babejant darrere del culet de blau marí. Sí, però... Però mira quin estil. És que sembla que l'smoking s'hagi inventat per ell. I de què li ha servit aconseguir tantes ties? A veure, tu penses que això l'ha fet créixer? O el fa més seductor? O potser és una addicció? Ai, i tu que has follat tant com ell, què t'aporta? Escolta, que jo no he follat tant com això. Va, Júlia, quants tios? Digues quants. No sé, que no sé, no els he comptat mai. Ah, quants? No sé, un 100, què? Júlia, això és una barbaritat! Escolta que no, que en Tommy Valentine és Casanova, que potser se n'ha tirat 1000 de ties! Hòstia, em pregunto si s'ha fet mai la prova de la sida! Sí, sospiro per tu! Per cert, us veu posar condó, no, el dia del pàrquing? No.
Georgia! Ai, però tu creus que això deu haver fet amb algun tio? Escolta'm, amb lo bo que està, oportunitats no li han faltat segur. Va, però és massa bo el llit per ser home. No, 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 que això no vol dir res. Un cop vaig estar amb un monitor de natació, nena, que podia haver donat classes de follar al mismíssim Tommy Valentine. Era una passada com li agradava, era una bèstia! I un dia arribo a casa seva i me'l trobo al llit amb el tècnic de Telefònica. Oh, hosti, què vas fer? Doncs vaig agafar, me'n vaig anar al Benningham i em vaig tirar un cambrer. Ben fet. Saps què et dic? Què? Que espero amb impaciència que perdi aquesta cara bonica. La perdrà, t'ho ben asseguro. Com tots els guapos, es tornarà un vell d'aquests així, amb la cara afilada. Amb un nas vermell, tipus Ted Kennedy, de veure com una espàmila. Portarà una panxa així de bebedor de cervesa. Ai, com en els cabells! I portarà pantalons de gol. Uns pantalons verds una mica, massa ajustats. Es deixarà descordats els tres botons de la camisa. T'enganyem, no. No. Es tornarà més seductor amb els anys. Sí. Portarà texans i una camisa. Tindrà els cabells grisos. Oh. No perdrà ni un gram. Mm. I serà tan guapo que farà mal només de mirar-lo. Mm. En canvi, jo seré grossa com un hipopòtam. Portaré un quilo de maquillatge. No em quedaran cabells de tantes permanents que m'hauré fet. Tindré un càncer de pell per haver pres massa el sol al llac quan anava a l'institut i un bon dia em despertaré! I seré morta! Nena, estàs boja! Me n'aniré amb el fantasma de Sonia Corleone! I qui cony és aquest? No coneixes? No, qui és? Gràcia! Per què no em busques un de guapo, que aquí n'hi ha molts? Va, vinga, mira'ls. Et desafio que me'n trobis un que sigui honrat, solter i amb una bona feina. Escolta, que potser portes el llistó aquí dalt, no? Potser l'hauríem de baixar una miqueta, no et sembla? Potser sí. Una miqueta. Potser el que necessito és un atac de nervis. Sí. Això mateix, no. Un bon atac de nervis ben espectacular. Sí. Just el moment en què el pare de la núvia enceti el ball amb la Sandy no. Marlowe, senyora de McClure. Mira, que et dono $20 si ho fas. No em desafiï, Júlia, que podria fer-ho. Jo tant de l'ocell. O les arracades de 10 quirats que em van regalar quan vaig a provar. Margaret? Aquí, aquí. No, no. Oh, no, millor. Aquest anell que ets de la meva àvia. Està valorat amb $500. Era antic. Oh, que és maco. Et queda perfecte. Va, sisplau. Margaret, què? Quan fa que escoltes darrere la porta? Només he sentit l'última frase, t'ho juro. Vinga. Va, sisplau, Georgia, digue'm que tindràs un atac. No, no ho faré. Va, sisplau, digue'm. Que et dic que no. Ai, per què no ho vas tenir? Ai, Margaret, perquè és el casament de la teva germana i seria una mala passada. Mira, potser sóc una puta i potser sóc una bandarra, però encara no he perdut el sentit de la moral. Merda! I per què tens tant d'interès, tu, que passi alguna cosa avui? Per què ho diu tot això? Tant de fingiment em posa malalta. On és la Frances? A baix, intentant ensarronar el cambrer de la calva. Té la closca molt lluent, trobo. Ai, no està malament, trobo, no. Però què dius? Si està gros com un porc. Mira-li la nou del coll, sembla el meu cap. Però almenys no porta perruca! Quan veig el meu marit amb aquella tofa al cap que sembla una tia mare seca, us ho ben juro que se'm regira tot. Però de veritat es pensa que els altres no ens n'adonem. I no s'ho veu una criatura de 10 anys. Ai, noia. Que si no piquet pel marisc, és que si no m'embrutaré tota. Fixeu-vos-hi bé, perquè no tindreu una altra oportunitat de veure'm amb aquest vestit. Ah. Oh, i tant que sí! Ah, sí? Mira, te'l pots fer escurçar una mica, per aquí, i el pots fer servir de vestit de còctel. Oh. Estaràs moníssima! Li hauré de donar al meu amic Lewis. És l'única persona al món capaç de donar un vestit com aquest. La senyora Marlowe m'envia perquè us digui que heu de baixar totes. Ah. O potser m'ho ha dit perquè m'allunyi del menjador. Amb aquelles venes que els se li marquen del coll i els ulls que li surten de les òrbites. Senyor Déu meu, sisplau, protegiu la meva cristalleria. Li sembla que és una falta de respecte envers la Sandy que totes les dames d'honor estiguem aquí. Ai, Déu ens perdonarà que maltractem la Sandy. Ha fet tot el possible perquè estiguéssim horroroses. Ai, doncs a mi m'agrada molt aquest vestit. No, no pot ser. Sí, i m'hi sento molt sexy. Soc Catwoman, la reina de l'imperi. Un imperi ple de guardians armats fins a dents. Em sento dona fins a punta de les urpes.
Escolteu el meu terrible marrameu. No la suporto, la Sandy. Jo tampoc. És un cony de republicana, blanca i rica. Margaret, que és la teva germana. Què passa? Vosaltres també l'esteu deixant com un drap brut. Heu vist el test de personalitat de la revista Glamour? La vida t'ho ha posat fàcil o t'ha tocat lluitar? Ella ha nascut amb la flor al cul. Sí, i a nosaltres ens ha tocat lluitar fins a la mort. A tu no, Júlia. Sisplau. Sisplau, una merda. Tu ets l'única amiga de la Sandy que ets tan guapa com ella. A més, ella mai s'ha posat per damunt teu. A tu sí que t'estimava. Tens una sort. Ens ho passàvem bé, sí, però ara si us haig de ser sinceres, és que no podem mantenir ni una conversa, eh? És que no tenim res en comú. Tret del Tommy Valentine. Bueno, però d'aquest club, totes en som sòcies. Fixeu-vos quina cosa més curiosa. Bueno. Totes som al seu casament, però en el fons... Cap de nosaltres és realment amiga seva. Li va costar molt trobar les dames d'honor. Només cal veure la imbècil de la meva cosina França, no? Déu meu, he estat la millor amiga de la Sandy a la facultat, a l'institut, però si ara em paro a pensar-ho, mai he estat a prop seu. Jo tampoc. Però té amigues de debò? Jo crec que no. Mira que estem allunyades, la Sandy i jo, però jo diria que no. Mireu. Ella és guapa, té un cos magnífic, una carrera fantàstica. Ara s'ha agenciat d'un marit ric que besa el terra que ella trepitja. La dona perfecta. Però no té amigues. No es pot tenir tot. De sobte em sento més bé, no us ho podeu imaginar? Nenes, nenes, nenes que acaben d'obrir el bar. I estic veient una ampolla de whisky que porta el meu nom. Bon, anem que ens divertirem. Ai, de bo, hi hem d'anar. Sí, que s'ha de divertir. Uau, com un polvo triple. No, Jorge, no pensis en ell. No és res més que vent. Un cicló, deus voler. No, és un pot de merda per reciclar. Perdona, necessito una ampolla de xampany. Brenda, que vens? No, jo passo. Aquesta família sempre s'ha avergonyit de mi, perquè hauria de baixar. Margaret, vens? Què? No, baixaré després. Doncs vinga, va, anem. Vale, però promet-me una cosa, si veus que faig massa animalades, m'apartes, em fots quatre... No, filleta, no. T'espavila soleta, que jo prou feina, ja tindré per mi. Bueno, doncs pitjor per ells. Adéu, noies. Aquests canapés són boníssims. Els hauries de provar. Vols un? Què? Ai, no tinc gana. Escolta'm, ara que la Sandy i l'Escot són oficialment casats, podríem dir que tu i jo som així com germanes, no? És que sempre m'ha fet il·lusió tenir una germana. No és tan fantàstic com sembla. No? Que estàs contenta d'haver acabat la carrera? Ui, sí. Bàsicament estic molt contenta de tornar a viure a casa dels fatxes dels meus pares. I què faràs ara? No ho sé. I quin títol tens? Llengua. No serveix d'una merda? Ui, no. Serveix de moltes coses aquest títol. Mira, pots fer dret, pots estudiar llengua... Mira, fer dret. No pensava en una altra cosa. Ser esbirro de la classe dirigent. Però és que ningú t'obliga a treballar del que has estudiat. Mira'm a mi. Jo sóc psicòloga i treballo d'agent immobiliària. Ara que ben mirat té bastant a veure, eh? Mira, tinc un munt de contactes que te'ls pagaré. Me'n vull anar d'aquí, això és tot. Te'n vols anar al centre? Ara és superbon moment, jo t'ajudaré a trobar un lloc superbonic. Mira, que no m'entens, me'n vull anar d'aquí. Me'n vull anar de Knoxville, perquè odio aquesta merda de ciutat. Me'n vull anar a un lloc ben lluny d'aquí, on ningú m'emprenyi! Vale. Molt bé. Vaig a veure si queden... croquetes de carn. Que en vols una? No. Ha, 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 ha.
francès, quin vols? Meravella de meló o xa-xa-xa de litxi? Per què diríeu que els productes de maquillatge sempre tenen nom de menjar? Què vols dir? Meravella de meló, xa-xa-xa de litxi, polpa de cirera roja, zèfir... Té raó! A veure si endevineu com es diu aquest. Oh, de quin color és? Una espècie de rosa ataronjat. Ah, no, li de la peça! No, dona'm una, sisplau. Llengua de mango. No. Pètal de flor de papaya. No, tampoc fred. Pastanaga de sol. No! Ja, ja ho tinc. Pètal de flor de papaya. Que ja l'has dit. No, no, doncs què? Albercoc absolut. Sempre tenen nom de menjar. Brenda, de quin altre tema podrien anar, si no? De la guerra, potser? Ferida oberta. Vermell sagnant. No, quin pinta d'ungles vols? Em sembla que vull el vermell. Ai, molt ben triat. Júlia, pinta-li els llavis, això. No, un moment. Quina imatge vols donar? De frescor natural o d'una dona d'aquestes que ha viscut la vida? Fresca i natural, esclar! Esclar, doncs llavors ens haurem de declinar per un pintallavis una miqueta més neutre, no? Però no em maquilleu massa, que no vull semblar una hortera. No pateixis, que quan jo hagi acabat et trobarà irresistible. I com es diu? Bradford. Ai, Bradford, què? No m'ho ha dit. Ai, Bradford. Brad i Francesc. L'únic Bradford que he conegut és el meu dentista. Bradford Rosenblum és l'home amb les mans més peludes que heu vist mai. Ah. I sempre me les està fotent a la boca. Ai. Brad i Franny. Ai, no suporto que em diguin així. Ai, doncs és maco. S'assembla massa Fanny. I de què treballa? Júlia. Què? És el cambrer. No, fa estudis superiors de dret. Ah, sí? Només fa de cambrer de tant en tant, gràcies a Déu. Doncs el proper dia, digue-li que et prepari un martini superior. Oh, Francesc, fa dret, has tret la glaça! I quants anys té? 36. Oi, 36, i no està mai casat? Ha estat casat un cop, però no té fills. Ah. Però en vol tenir. Ah, que has divorciat? No, ella és morta. Ah! Pobrissona! Fa 4 anys. Bé, segons com, el fa més seductor, li dona un toc tràgic i misteriós. Procura no compadir-se. Francesc, portes un timing impecable! Se m'acaba d'ocórrer una cosa terrible. Quina? Vine. Jo? Sí, tu. I si la va matar ell? No! Au! Sí, imagina't. Brenda! Vine. Seu. Seu aquí. Júlia? Seu aquí. Aquí? Sí. Imagina-t'ho. Ell pentina la regió, es va casant amb dones i després les mata! Sí! I vols que et digui una cosa? Què? Que s'hi assembla! No? Té els mateixos ulls de tauró! No. De què va morir ella? No m'ho ha dit. Ah! El meu cosí George treballa a la policia. Si voleu, li puc demanar que ho investigui. El teu cosí George no era infermer? Ai! Aquest és un altre cosí George. Tinc 3 cosins que es diuen George. No. Una cosina, Georgette. L'altra, Georgina. I la meva tia, que es diu Georgia. Ah, clar. Tots portem el nom del meu avi. I com es diu el teu avi? George! Ah. No és massa bon noi per ser un assassí. Ah, és justament d'aquests els que no t'has de refiar. Seria horrorós. El què? Vull dir que t'hi enamores, no? I que t'hi cases, no? I que de cop i volta et descobreixes que és un assassí psicòpata. No. Què faries? No sé. Jo buscaria un grup de suport de dones d'assassins psicòpates. Ai, necessitaria poder parlar amb algú que entengués no el que m'està passant. I no el denunciaria? Pensa una amiga! Què? Li tindré de pànic! Ai, nenes, no puc més amb aquest vestit. Sembla que porti una armadura. Ai, ajuda'm amb la camarera, sisplau. Què vols fer? Ai, per fi em trobaré bé per primer cop en aquest puto dia. Margaret! Què? No pots sortir d'aquí sense el vestit. Això és impossible. És que no torno a baix ni morta, perquè allò d'allà baix no és més que un puto jo. La sonada de la tieta Rosalind se m'acosta i em crida a l'orella. Suposa que la propera novia seràs tu, estimada. Sabeu què li he dit? No ho crec. El dia que jo em fiqui amb un merder com aquest, tu ja farà anys que seràs morta! No li has dit això! No, però m'he hagut de mossegar la llengua. Hòstia, no suporto aquesta orquestra de gilipolles. Margaret. Margaret.
de tan mal humor? Primer la Sandy se m'acosta i em crida perquè m'he tret aquella merda del cap. N'és un accessori opcional, em diu, forma part de l'uniforme. Oh, després la meva mare, i ha semblat molt bé afegir, que m'ha tocat massa el sol a les espatlles, que se m'estan pelant i les tinc plenes de pigues. Oh, no fa per una dama. I m'ho diu xiu-xiuejant a l'orella, com si m'estigués dient, nena, que et canta l'aixella. Oh, és que per ella només hi ha dos tipus de dones, les virginals i les homenots. I ja us podeu imaginar a quina categoria m'inclou a mi. Ei, això d'humanat no va per tu, Brenda? Ai, després a l'Scott li ha agafat l'atac d'estornuts. Atxé, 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 i l'orquestra s'ha posat a tocar My Way. La coneixeu, oi? Sí. I tots els vells xerocs s'han posat a ballar-la. Algú està el porro començat? Ai, no, no. Escolta, Margaret, què? Per què no canvies la música, no? Si és que és com una miqueta violenta, no? Ja està, val, d'acord, doncs ara et poso una cosa ben musical i melodiosa. Gràcies. Beethoven, va bé? Ai, què esteu fent? La Frances té una cita i l'estic maquillant. Ah, sí? Qui? Un brat per al cambrer. Sí, sí, com a tenores lliures. I on aneu? M'ha dit que a les afores coneix un lloc molt bonic per anar a fer una cervesa. Jo li dic que no ve, què? Que jo sóc creient. Oh. I m'ha dit que cap problema, que aniríem al McDonald's! Al McDonald's! Li agrada tant parlar amb mi. El trobo tan encantador. Ai, sí que ho és, sí. Els dos venim d'un poble petit i estem d'acord que una gran ciutat com Knoxville fa molta por. Quan tingui el títol vol tornar a la seva terra, però no al mateix lloc on va viure. És que creu que no podria tornar a viure allà on va morir la seva dona. És morta? En circumstàncies molt misterioses. Sent necessitat de passar pàgina i va començar una nova vida! Ai, exactament igual que el fill de la pel·li! Saps què hauries de fer? Mira, li demanes una foto de quan era més jove, perquè segur que la calva que porta no és seva. No és autèntica, segur. I per descomptat, que realment no es diu Bradford. Ah, no? Mira, no. Ja ho tinc, ja ho tinc. Tu te'n vas al McDonald's tal com heu quedat, vale? Sí? Reu alguna cosa, parleu, aquestes coses, pim-pam. A la que es despisti, agafes una cosa que ell hagi tocat, l'emboliques amb un mocador, que ell no ho vegi, i l'endemà vas a la policia. No! Sí, això suposant que demà encara estigui viva. No! Serà la primera cita, no? Que no és un assassí, que és creient. No és de la meva església, perquè beu cervesa. Jo ja li he dit que no em sembla bé. Ell no hi està d'acord, però creu que en podem parlar. Per això he acceptat sortir amb ell. Ai, de debò! Sí, és que un bon cristià és molt difícil de trobar a dia d'avui. I a la meva parròquia n'hi ha de solters, però no compten, perquè tots són molt més petits que jo. I l'home ha de ser més gran que la dona. Sí, clar, la vida també. Sí, esclar! No m'has entès. Algú vol una pipada? No, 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 he perdut 5 quilos per aquest casament i no voldria recuperar-los en una setmana. 5 quilos? I com t'ho has fet? Estava motivada. Quan vau fumar haixís per primera vegada? Jo vaig ser molt tardana, als 21 anys. Tu. Jo als 18. Jo als 15. Jo no fumo, sóc creient. Ei, i tu, Margaret? Jo? Als 12. Què? Te'n recordes, Júlia, quan jo anava a 5è i em deixàveu passar la nit al vostre apartament del campus? Hòstia. Bevien Black Russians fins que acabaven completament pets. Hòstia, Margaret, em sap greu haver-te pervertit d'aquesta manera. No, que va, però si a mi m'encantava, éreu tan vitals. Jo no me'n recordava de tot això. Hòstia, nena, si sapiguéssiu lo emmerdada que estava jo en aquella època... Júlia! Què? Digues, Júlia! Que hi entra tu i el trip de l'enfant! Vist que estàveu parlant allà baix, una hora sencera. No sé, portava el pilot automàtic posat. Abans m'has dit que tenia aquella mena de mirada. Ai, sí, però creu-me que jo ja estic de tornada d'aquesta mena de mirada. No és com la del Tommy Valentine. No, gràcies a Déu, ara...
Us vull dir una cosa, nena. Si és que té unes mans impressionants! Unes mans impressionants? Sí, sí, que es poden dir moltes coses a partir de les mans d'un tio. I les seves són increïblement boniques! I ara us en fotreu. No. Sí, sí que us en fotreu. Que no, va, digues. És que no són ben bé els seus peus, eh? I és que tampoc són les sabates, però sabeu aquelles sabates grans i negres que porten els executius? Sí. I doncs són els seus peus dins d'aquelles sabates! No hi ha res com un bon clatell. No. Què dius? Unes bones espatlles. No. Les natges! Perdoneu, però és que personalment prefereixo un bon parell d'home amb ella. I què, Julia, t'agrada? M'agrada molt! Per què ho dius que m'agrada molt? Ai, perquè et conec, Júlia, i sé com et comportes quan algú t'agrada. Et t'il·lumines com un arbre de Nadal i et tornes tímida! Has estat així durant tot el dia! Quants anys té? 29! Oh! 29 anys? Sí. Júlia, al seu costat ets una velleta! Escolta, maca! Però què dic? Aprofita que has menjat carn fresca! Nena, que només té 3 anys menys que jo, eh? Sí, però 3 anys densos, tonificats, altament energètics! A què es dedica? No ho sé, no li he demanat el currículum. Treballa a la banca, aconsella a la gent en què ingressar els seus diners. És de darrere, això vol dir que és ric? Sí. I és solter? Sí, sí, fa un parell de mesos que ho va deixar amb la seva nòvia. Escolta, i tu com ho saps tot això? Doncs perquè és el meu cosí, és l'única persona de la família que no s'avergonyés de mi i llavors hi mantinc el contacte. Ah, i té algun problema, potser? Doncs no, és un tio realment encantador. Hòstia, quina sort que tens, Julia! A veure, nenes, a quin segle viviu vosaltres? Que només hem mantingut una conversa i ja m'esteu fent la llista de noces. Sí. És veritat, ja no me'n recordava que està tipa dels homes. No estic tipa dels homes, estic tipa de quedar decebuda. Mira, és que tots els tios amb els que he estat només m'han volgut per satisfer el seu ego personal. I Brenda, em sap molt de greu pel teu cosí, però és que el senyor Trip Davenport és com tots. Ho sento. Passo dels tios, em quedo soltera. Ai, quina llàstima, no? No. I no vols tenir fills? Ui, no fa falta cap tio per tenir un fill avui dia. Ui, ja m'explicaràs com es fa, perquè a mi això m'interessa molt. Què, no fa falta que visquis amb ell? Ah, no? No, és que ni tan sols fa falta que li diguis... Però això està molt mal fet. Ui, no, hi ha moltes dones famoses que ho fan, eh? I tant. Déu vol que si tens fills estiguis casada. No, i tu què saps el que Déu vol? Perquè ho diu la Bíblia. I no se t'ha ocorregut pensar que la Bíblia és un llibre que van escriure els homes? La Bíblia és la paraula sagrada de Déu, Júlia. La Bíblia és un llibre que van escriure perquè la civilització veiés la recerca del... Humanista. Vet aquí les teories que ens han conduït al desgavell que vivim avui en dia. Vet aquí la causa de l'esfondrament de la moral i la família. Aquesta és la causa de tants crims, de tanta violència i de tanta disbauxa per tot arreu. Estem vivint la fi del món i l'apocalipsi es caurà al damunt qualsevol dia. Ho dic seriosament? Estic aquí veient com us beveu, com us drogueu, com dieu hòstia puta i tio de merda. Però és que de debò, és que us hauria de caure la cara de vergonya. Però si sou dames. Però el que no permetré per damunt de tot és que us burleu de la Bíblia, queda clar? Mira, aquí ningú es burla de ningú, però em sembla que tots tenim dret a tenir una opinió, no? No, senyora, no tens dret, la meva religió ho és tot per mi. Ai, que em sembla que no ens entendrem. Això és Amèrica, tinc dret a creure'm el que vulgui. Mira, Frances, escolta, igual que tu tens el teu dret a creure pensant el que vulguis, nosaltres tenim el dret a creure pensant el que nosaltres vulguem. La meva religió ho és tot per mi. No suporto que se la critiqui. Doncs vés-te'n. Júlia? Què, que no parlo clar? Fot el camp. Però... Vés! Vés a buscar gent sense opinió, gent disposada a obeir un plec de normes rancies i obtuses i només perquè no tenen responsabilitat d'assumir les seves pròpies decisions. Vés, que no et farà falta anar gaire lluny. Mira, et prohibeixo que em diguis el que haig de pensar. Et queda clar? No hi tens cap dret. Ha, ha, ha.
Què diran de mi si no estic presentable, Júlia? I ho sento, que no volia. Va, no ploris. Que no ploris, vale. Perdona. Prou. Para, home, que se t'escampa el maquillatge, que... Ai, dona, jo no tinc res contra tu, però... Deixa de plorar, que sembles una dona de mala vida, ara. Vols que t'acabi de pintar els ulls? Gràcies. Ets amable. Va, seu. Ja està. Ho sento. Sí, ja està. Ja està. Que ja mireu està. El vestit. Posat així? No us sembla una merenga enorme? La meva mare m'ha dit, ai, és tot un arbre de roba distingida, ha de semblar que flotis com un cigne. I jo li he dit, mama, tu has vist mai caminar un cigne? No, oi que no? Porta'm un llac i podré flotar. No, no, a veure. Ella el que volia dir... Ai, senyor. Era que caminessis així, mira, eh? Oh! Ho oh, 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 pots tornar a fer? Sí. Sí. On ho has après a fer, això? A l'escola d'elegància i bones maneres de Miss Amèlia. No! Has anat a cada mama, Amèlia? La meva mare m'hi va arrossegar als 12 anys perquè veia que començava a tenir tendències homo i pensava que Miss Amèlia les mataria quan encara era embrionària. Ai, i què més et va ensenyar a fer? Ui, moltes coses. A triar el tipus de matinat segons la cara. A creuar les cames sense que es veiessin les calcetes. Oh, al final de curs fèiem un concurs de bellesa. Fèiem l'elecció de Miss Elegància. Oh, oh, devia sí. ser humiliant. Que va! Oi, a mi m'encantava, perquè mira, podia desfilar amb un banyador d'una sola peça, una faldilla molt curta i uns talons molt alts. El concurs de final de... El concurs final vaig interpretar el fagot. Un dia vindrà el meu príncep. Oh! I vaig guanyar! Oh! Sí! Va ser el dia culminat de la meva vida. A partir d'aleshores n'he fet més que rodar pendent avall. Ai, t'hauria jurat que odiaves els concursos de bellesa! Perquè sóc lesbiana. He perdut una elecció de Miss Amèrica amb 20 anys. Però sí que les ties estan més bones que les drag queens. Hòstia, si és que són drag queens. Ah, mira-la! Mireu, noies, aquí tenim a Miss Amèrica! Sí! Bravo, bravo, bravo! Estic tan excitada de ser als albors d'una carrera magnífica com a presentadora de televisió i com a educadora d'infants discapacitats. Però sobretot, vull ser una bona esposa, una bona mare i una bona nord-americana! Mireu, quina és mamella! Glacial de la meva mare i sense saber per què li he ensenyat els pits. Em sembla que no! Però sí, de cas li diré que no he estat jo. Estan tan col·locada d'orfidals que li deu haver semblat que veia fum. Ai! No et mou fer-ho, eh? Ai, ha estat molt bé, tu! És que dona molta sensació de llibertat anar amb els pits a l'aire! Jo tenim una cangur que era molt complent amb nosaltres. Sempre ens dèiem, que voleu que us ensenyi els pits? I clar que volia! I llavors, si es deia a la vora del llit, a poc se'ls aixecava el jersei i nosaltres miràvem. Quants anys tenia? No sé, 12, 13... Això és abús sexual. Vinga, no. Margaret, una nena que està orgullosa de que li creixin els pits no té res d'abús sexual, és completament innocent. Escolta, i tu sempre menges tant? Què? I com tu fas per estar tan prima? Sóc extremadament nerviosa i hipertensa. Menges com un porc i després ho vomites tot, és això, oi? No, tinc un metabolisme infernal, ho cremo tot. Oh, no et suporto. Però què dius? Si m'adora. Oh, si van a subir! Oh, és un petó. Fuig! Ah, és la tia més malagra que conec!
Sí. De l'època que la meva ambició a la vida era ser membre d'una associació caritativa. Deuries estar per menjar-te i quedar dintre, no? No m'estranya venint de tu. Què vols dir venint de mi? Que no m'estranya venint d'una aristòcrata com tu. Que jo no sóc aristòcrata, eh? Un vestidet blanc per una nena blanca. Escolta'm, que és la tercera vegada que et sento parlar de gent blanca, eh? Jo no és que et vulguis broncar, però és que no és que siguis tu la Naomi Campbell, precisament, eh? I? Almenys no sóc una hipòcrita. Escolta, jo tampoc sóc hipòcrita. I què? Què et penses? Que per tenir un pòster de Malcolm X penjat a la paret vol dir alguna cosa? Si realment t'importessin tant les injustícies de la societat com dius, no aniries amb la teva bicicleta estàtica, la teva caçadora de pell de $500 i el teu Discman fent el pluricó per la societat. I què, Júlia? Trobes que el trip d'Ave... Ai, va, no hi tornis. Què? Nenes preparades? Francis, ja estàs? A veure què et sembla, va. Vinga, noies! Hauria imaginat mai d'haver-me d'aquesta manera. Que sexy! Júlia, hauries d'obrir un centre d'estètica. Oh. Està increïble. On ho has après a fer, això? Són molts anys de pràctica. Com ho fas amb mi? No, faig una i prou, que després tinc que baixar. Uau, vinga, treu d'aquí, home. Va, jo. Què vols semblar? Una puta d'aparador de carretera. No. Sí. Sí? Sí. Sí? Sí. Vale. Sí. I ara què vols, mama? Hòstia, calla d'una puta vegada, capulla, deixa'm tranquil·la, collons! T'hauria pogut veure tothom les matones. Ah! Les matones! Les matones? Per favor, no puc creure. La teva mare també et diu així! És que avui estan en plena forma totes dues. És com si les veiés. Ai, Kitty, no em puc estar de viure tu. La Santa és una núvia radiant, completament radiant. Ai, sí, gràcies, Eleanor. T'haig de dir el mateix de la Georgia. Oh, no deu pas estar embarassada, oi, la Georgia? Ai, no, Kitty. El que passa és que a la Georgia li sobren 10 quilets. Està feta tota una garrineta redonjona. Ui, grassa. Ai, però tampoc és que estigui esquelètica. Oh, estàs preciosa. Ai, gràcies. Ja és hora que les dones diguem prou a voler-nos assemblar aquestes models anorèctiques. Hòstia, que s'assemblen cada vegada més uns tios. Ai, mira, cada vegada que poso la tele i m'apareix una d'aquestes models de merda passejant-se amunt i avall pensant que és la tia més sexy del món, hòstia, de veritat, volen que m'hi assembli? Mira, prefereixo menjar vidre picat. No, així no. Més guarra. Sí, amb les parpelles blau elèctric. Sí, més? Sí. Sí? Sí. Margaret, tens sombra d'ulls blava? No ho sé, mira pel calaix. Ai, però no hi ha cap mal a voler ser guapa. No, clar que no. Després també hi ha les que s'inflen els llavis, les que es posen silicona als pits i les que es treuen costelles. Hòstia, si és que semblen experiments nazis de la Segona Guerra Mundial. Home, que les costelles hi són per alguna cosa. I els pits també, eh? Perdoneu, però és que hi ha alguna cosa de putrefacta en una societat que empenya la gent a arribar tan lluny. Si és que pensem que som civilitzats, però és que som més bàrbars que els asteques que jugaven a futbol amb caps humans. Oh, i el casament d'avui. La teva germana, fent-nos creure que era una mercaderia intacta ficada dins d'aquella cosa blanca. És que hi ha alguna dona que es casi verge avui en dia o què? No. Jo seré verge quan em casi. Ai, calla, frana, bo. Sí, senyora. Però mira, et penses que el teu home s'esperarà per tu? Em guardo pel meu marit. Doncs pues estàs boja si penses que ell s'esperarà per tu. És admirable. Reina, t'espera una gran decepció. Aviam, volia ser verge quan em casi. Ai, però quants anys tens? 21. I no t'has enamorat mai? No gaire. No t'has sentit mai sola? No, mai, perquè porto Jesús al cor. Oh. Sempre hi és, disposat a donar-me pau quan sento ira. Disposat a donar-me força quan em sento feble. Disposat. Així que ho necessito, estimar-me amb l'amor més fort i més profund que hi pugui haver. Ah, hauria de sortir amb Jesús! Sí. Ah, amb Jesús! Ho dic seriosament! Jesús, és que no se surt amb Jesús! Ah, doncs mira, tinc entès que era el rei del rock de la seva època, l'hauria de tenir un munt de grupis! I és molt interessant saber que hi havia sempre 12 homes amb vestit que els havien portat un rei. Jesús i els seus deixebles no duien vestit. Margaret, què són aquestes fotos del Tommy Valentine?
No ho sé, aquesta habitació era la de la Sandy, ja ho saps. Oh! Sí, però fa 10 anys de tot això, no? Ai, doncs no ho sé, com han vingut aquí. Hòstia, mira aquesta d'aquí, fent esquí aquàtic. Deuria tenir uns 19 anys, el tio, eh? Déu meu, mira quins abdominals! Ai, lo diu! Estava bo, el tio? Encara ho està! A veure, deixa'm-ho mirar aquestes fotos. Ai, mira... Ah, no està malament, eh? Bueno, si t'agrada aquest tipus de gènere, clar. Ai, sí... Escolta'm, aquest tio està aquí avui, oi? Sí, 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 se m'ha intentat lligar. No? Sí, quan estava davant del bufet se m'acosta i em diu... Perdona, que ens coneixem d'alguna cosa? I dic, em sembla que t'equivoques una mica, eh? Diu, i què li puc fer per deixar d'estar equivocat? Estàs confós el que t'he dit! Sí, m'imagino jo, eh? I m'ha dit el mateix. Què? Sí, que se'n recordava de mi, de quan vam coincidir a la casa del llac de l'oncle Francis i la tieta Kitty. No. M'ha dit que sempre ha volgut que ens coneguéssim més. No pot ser. Sí, ha sigut molt amable. M'ha dit que després de la recepció podríem anar a prendre alguna cosa. Però jo ja li he dit que no, que tenia un compromís. El meu fill de puta! No, però si ha sigut molt amable i només volia xerrar amb mi una estona. Sí, xerrar, pots comptar. Nenes, aquest tio hauria de portar la paraula tio penques tatuada aquí al front ben gran. Resulta que és el casament de la seva exnòvia i s'ha tirat o s'ha lligat a tot l'estol de la Margarit! Margarit, prepara't a passar per la pedra! No em facis riure, que faria falta que algú el lligués ben... Margarit! Hòstia. Margarit? Ai, no. Bonica, però què tens? Què passa? Res. Si sóc tonta, ni jo mateixa sé per què ploro. No, dona, no ets tonta, però... Però que t'ha fet alguna cosa? Ell... Jo... Vaig tenir una... amb ell també. Què? Quan? Fa molt de temps, fa molt de temps. No, no em va violar ni res d'això. Però sobretot no li dieu a la Sandy, no, eh? No, no, no li dieu res no, a la Sandy. Que no ho sabrà la Sandy. Margaret, quants anys tenies? No ho sé. 12 o 13. Oh, mira, agafaré aquest fill de puta i li diré... No, Jorge, no, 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 Jorge, no facis cap disparat, sisplau. Que no, Jorge, que s'ha passat de la ratlla. Però, Jorge, que no facis cap... Jorge, impedeixi, sisplau. Transmés, home, atura-la, sí, va. Espavila! Margaret. Que no hi parli. No, que no hi parlarà. Margaret, de veritat, que no hi parlarà, tranquil·la. Ai, vés i parla amb el teu assassí psicòpat, el nòvio aquell, home, que t'ajudi. Corre. Margaret, no fa falta que em parlis, si no vols, de veritat. Home, i tant que n'hauria de parlar, No, si amb ella no li surt, doncs... M'estimava de debò, Júlia. De debò. I avui ni tan sols m'ha mirat. Abans m'hi he acostat, jo estava tremolant i li he dit... Hola, Tommy, te'n recordes de mi? I tant que me'n recordo, em diu. Però no em mirava. És que no em volia veure. Júlia, no em volia. Ai, reina. Margaret, què et va fer? No, no és el que us penseu. Va ser molt afectuós, m'estimava molt. Sempre em portava regals quan venia a casa a buscar la Sandy. I em deia que quan fos gran seria una noia molt bonica. Fins i tot va venir a veure'm a la final de natació. Aquell dia vaig quedar primera d'estil lliure. Va ser un dels dies més feliços de la meva vida. Sí, ja ho recordo, ja. Digue'm què et va fer. Va venir a casa la nit de Nadal. Quan tothom se'n va anar a dormir, jo era al llit i pensava en ell. Encara no havia fet cap petó a cap noi i em preguntava què es devia sentir. Al cap d'una estona va trucar a la porta molt fluixet i com si fos un somni va entrar i em va dir que era el moment de conèixer-nos una mica millor. Però jo volia, Júlia, jo volia que passés. Esclar que volies, és normal, a aquesta edat tothom té curiositat. Que no m'entens, és que jo el volia, jo el desitjava. Jo desitjava el Tommy Valentine.
Jo volia follar amb ell. Esclar que volies, és normal, és un tio atractiu, sexy, és normal que en tinguessis ganes, Margaret. Era ell que no havia de fer res, home, és que és molt pervers això per part seva. Jo l'estimava. No, això no és amor, eh? És abús sexual. I tant. No, no és veritat. No, sí. Fins quan va durar això, Margaret? Fins al 13 de febrer. Va dir que ho havíem de deixar, que al cap i a la fi era el nòvio de la meva germana. Ho hauries de parlar amb algú, Margaret. Mm. No puc parlar-ne amb ningú. Vull dir, amb la Sandy o amb els teus pares, no. Amb algú que et pugui ajudar, de veritat. Mm. No és innocu això que et va passar, Margaret. És abús sexual. Van abusar sexualment de tu. Para, para de dir això! Però és que no ets l'única persona que li ha passat. Conec a molta gent que han passat per això. El que has de fer és parlar-ne, assimilar-ho i després superar-ho. Clar. No et pots quedar així. No puc parlar-ne amb ningú de tot això. Dona, amb nosaltres ho estàs fent. Sí. Mira. I començo a pensar que és un error. Mira, faré una cosa. T'apuntaré el número de telèfon d'uns amics... Que no és res! Clar. No. Que no és res, hòstia, que estic bé, que n'esteu fent una muntanya de sí, tot això. Però promet-me que hi pensaràs. Mira, t'apunto també els seus noms i te'ls deixo apuntats aquí, a sobre el joier. Vale? Sí. Okay. Ells et poden ajudar, que són amics meus, parla amb ells. Que no vull, Brenda, que no vull parlar amb els teus amics. Però és que et poden ajudar, tu només els has de trucar, els hi pots explicar... Oh, hi parles! Què passa, Brenda? Què penses que sóc tonta? Doncs no estic cega i ja he vist com em mires. I jo no sóc com tu, m'entens? No m'ajudaria gens parlar amb els teus amics de merda. Però Margaret... Què? Que t'ha dit algú que et fiquis amb la meva vida? No! No t'ho ha demanat ningú! Deig estar, collons! Amb la cremallera, sisplau. Margaret, vols dir que estàs bé per baixar? Mira, prou. Estic molt bé. Deixeu de pensar que estic malament i que sóc una nena petita perquè estic molt bé. Mira, jo només et vull dir una cosa i és que si em necessites per alguna cosa sóc aquí, eh? Perdoneu, però m'esperen a baix. Fantàstic. Absolutament fantàstic. És que em fa venir ganes de vomitar. Un tio usa d'ella quan encara és una criatura i d'això em diu amor? Ai, me cago en la puta, Júlia, eh? És que els tios són uns cabrons de merda. Uns autèntics cabrons de merda. Emmerden la societat, emmerden el medi ambient i quan tenen temps lliure doncs es follen criatures. No et sap greu, oi, que m'esbravi? No, no, a mi només em molesta si et penses que per fer-ho pots arreglar alguna cosa. Jo no sóc d'aquest tipus de dones que odien els homes. Jo no odio els homes. Molts dels meus amics són homes. Els ho diu aquí i ara. Però què pot passar pel cap d'un tio quan es folla la germaneta petita de la seva nòvia que amb prou feines té 12 anys? És que, mira, potser encara sóc a temps de fer-me monja. És que, mira, no crec en Déu, eh? He comès els pecats més grans que et puguis imaginar, però començo a creure'm que la vida de monja té moltes coses bones. El dia que l'Escot em va dir que es casava amb la Sandy vaig saber que avui seria un dia maleït. Primer no deixa que la Deb, la meva parella des de fa 9 anys, vingui a l'assaig del sopar. Ho accepto per no muntar un escàndol. I ara que la Deb no es presenta a un casament al qual no ha estat convidada, mai resulta que la senyoreta Sandy s'ofèn per la seva absència. Serà bandarra la tia? Però si no s'estimarà el meu germanet com ha dit que faria. Ni l'honorarà ni el respectarà com ha jurat davant de Déu i de tots nosaltres que faria. Hòstia, amb això m'entristeix. I aquí estic, amb aquest vestit de merda, que sembla una puta de segona categoria, hòstia! I si vomito em cabrejaré de veritat, perquè és que vomitar em fa molt de fàstic, no? Que és que com que una que se sent com molt sola, no? Ai, és humiliant! Hòstia! Nena, doncs et faria un bé increïble, eh, vomitar. L'últim cop que vaig vomitar va ser espantós. El Chuck i jo... El Chuck i jo! El Chuck i jo! Miau! El Chuck i jo! Havíem decidit fer una festa tots de sols. Al final
no va resultar ser gaire bona idea. Vaig vomitar per tot. Em trobava fatal! Ai, què fa que... I sabeu què em va dir mentre mirava com vomitava? No m'estegues prou. Es veu ben bé tot el que has menjat! Ah, que fàstica! I per ajudar-me em va bugar una ampolla de cervesa pel cap! Ai, ja fa com 20 anys que no vomito! De debò? 20 anys! Sí, des del jurament escolta de l'esport. És que estic com bloquejada, no sé. Però si ets la persona menys bloquejada que conec. No és perquè estiguis bloquejada que no vomites, eh? Brenda, hauries de vomitar, eh? Fa un tema estial. No, mira, potser ho provaré, eh? Nena, hauries de vomitar al damunt del Tommy Valentine. Mira, de cop i volta me'n venen moltes ganes. Nena, us haig de donar males notícies. El Tommy Valentine se n'ha anat. Va, és un acollonit! No, em penso que lligat. No, sí? Sí, amb la rossa, la del vestit blau marí. Aquella que porta un escot fins al cul? Aquesta, saps qui és? Sí, és la Karen Murdoch. La cap de la Sandy, de la Pepsi. Ai, doncs és perfecte! Sí! La gràcia que li farà la Sandy trobar-se cada dia el seu ex a la feina. Ai, 10 contra 1 cada que està casada i tornen. No m'estranyaria gens, eh? Ah, però se me'n fot. Com vas, criatura? Ai, estupenda, meva! Vaig tan pet que no puc ni caminar. I he vist un saxofonista i l'únic que vull és emborratxar-lo, follar-me'l i deixar-lo tirat a la goneta sense pantaló. I per descomptat, que no sap ni que existeixo. Mira tu, pitjor per ell. Això és un compliment, Júlia. Sí. Escolta, és que em sap molt greu tot el que et vaig dir quan em vaig casar. Ai, no te'n pateixis, reina. Eres tan gilipolles en aquella època que se me'n fotia, tu, el que digues. Sí, però hauria hagut de ser al teu costat quan no. Em va passar allò amb el monitor de Natalia. I ara no passa res, oblideu res, tranquil·la. Mira, t'asseguro que quan em desempallegui del paparra del meu marit i serà ben aviat, per fi tindré temps per la gent que realment m'estimo. Com tu! Ai, m'has trobat a faltar! És que... Georgia, que portes el vestit descordat encara? Ai, m'he passejat així per tota la recepció! Mira, millor, així algú haurà vist el meu sostenidor de 60 dòlars! Ai, ai, ai! Ai, que vingut! Ai, sóc presonera del sostenidor! Ai, ai, que em mereixo! Ai! Què mires? Miro si veig la Margaret. Ai, sí, la Margaret. No sé tu. Ai, mira la Francis! Agafada la barra, va baixant pel seu mutxí de cors! De veritat, eh? Quines dones tan meravelloses com nosaltres, perdeu el cul per assassins psicòpates i pedòfils, quina merda, eh? Ei, per què ho feu aquí dalt? Abaixa una festa que no acaba d'arrencar. Ai, estem criticant els del teu sexe, Tripp. Davenport. I jo estic intentant vomitar. Veig que arriba un bon moment. N'hi ha que tenen sort. Què tal? Com va això? I tu? T'he buscat per tot arreu. És que no se'm troba fàcilment. Ja ho he notat. Us fa res que em quedi aquí amb vosaltres? No. Mira. Agafa una cadira i seu. Gràcies. Oh. Brenda, la teva mare i jo fa mitja hora que no parem. No sabia que en sapigués tant de ballar. És que va ballar amb tots els soldats de Corea. De debò, la tia Betty? Sí, allà va conèixer el meu pare, em van engendrar a mi i van començar tots els problemes familiars. Ai, que romàntic, no? Sí, bueno, només tenia 19 anys, eh? Oh, Déu meu, no us sembla estar fora i pensar que a la meva edat el meu pare ja tenia 3 criatures? Ai, vols que et digui realment estrafolari? Que hi ha coses per les que ja són massa grans. Oh. Com quina? Com ser hostessa de l'aire. Doncs hauries estat una hostessa fantàstica. Que sí? Us fa res que em tregui les sabates? No, ja no ve d'aquí. Oh, hosti, quin mal de peus. Mireu, em volia posar les sabates que tinc per anar a la feina. M'ha costat una bona temporada que se m'adaptessin, però ara mateix són com unes sabatilles.
Li vaig obligar a l'Escot que me les deixés posar, però clar, li va haver de demanar la Sandy. Ha de portar les mateixes sabates de xarol que la resta de nois del seguici d'honor. En resum, tinc els peus destrossats. Ah, unes sabates negres, així com d'executius. Sí, per què ho dius? Ah, no, no, per res, per res. Jo me'n vaig a veure el que fan per baix. Que m'acompanyes, Brenda? Mira, no tinc gaires ganes, però sí, t'acompanyo. Ai, és que tinc un forat aquí a l'estómac. Ai, no em parlis de menjar, perquè és que si no et vomito a sobre. Ai, tal i com estic, ni me n'adonaria. Ai, que la parella ideal. Hola. Hola. Com va això? Un dia força dur. Per què ho dius? Deu ser aquest casament que és una merda. Tots ho són. Sí, tots comencen molt bé, tothom té moltes ganes de divertir-se i aleshores comencen a passar coses... Al·lucinant. Exacte, i tu? Jo què? Tu passes bé? Jo sempre m'ho passo bé. De debò, i com t'ho fas? Em deixo anar. Intento no fer-me gaires preguntes. De debò? Deu ser un tio de bona pasta, no? Sí, suposo. Això a vegades et deu portar problemes. Sí, de vegades passa. Sí, més que et passarà, sí. No et diria que no. I per què parlem així? Com així? No ho sé, semblem en Humphrey Bogart i la Lauren Bacall a la versió televisiva del Somni Etern. No ho sé, potser no som ben bé nosaltres mateixos. Jo sóc ben bé jo mateixa. Potser no ens sentim prou còmodes. I per què no ens hauríem de sentir prou còmodes? No ho sé, potser no ens estimem prou. I ens estimem prou? És clar que sí. De quina altra manera pot ser? Ai, no sé, estimar-se prou és tan innocent. Saps què podries fer, doncs? Em podries donar... la medalla que porta el teu nom. Si m'estimessis prou, et gravaries les meves inicials del braç. Què? Quan anava a sisè, la meva veïna es va gravar les inicials del seu noviet al braç. A mi em semblava el súmum que hi hagués algú que t'estimés tant com per autoagredir-se per tu. Jo mai t'estimaria tant com per fer una cosa així. Merda. Un tatuatge seria molt més fàcil. No, no, no. Res de tatuatges. Per què no? No suporto els tatuatges a les dones. Ai, t'agraden en els homes, Trip. Que em vols que em faci alguna cosa, potser? No vull que portis cap tatuatge. Encara no fa ni dos minuts que senzillament ens estimàvem, que ara ja em vols dirigir la vida. Em sembla que no anem gaire bé. Admet, doncs, que ens estimem. Admeto que ens estimàvem fa dos minuts. Bé, i ara què fem? I qui diu que haguem de fer res? Podríem anar al centre comercial. Al centre comercial? Sí, avui és dissabte. Podríem anar a l'Hiper i arrossegar-nos amb la gent de les cases adossades, menjar Chicken McNuggets amb McDonald's i passejar tota la tarda per la botiga de discos sense comprar res. Tal com anem vestits? Sí, cap problema. Ai, no, jo no podria. Va, Júlia, t'estàs arronsant, això em sorprèn de tu. Que no, que tinc 34 anys i no penso anar pel centre comercial com si acabés de sortir d'un ball de disfresses. Mira, això només ho podria fer amb droga dura. Ah, doncs si és així... Saluda el convidat sorpresa. No m'ho puc creure! Trip, em sembla que seràs molt mala influència per mi. Jo crec que no hi ha ningú que pugui ser una mala influència per tu. T'estimo molt. Vaja, trec la droga i resulta que sóc una meravella, oi? No em prens, oi, normalment? Va, només amb ocasions especials. M'ho diries? Sí, t'ho diria. És que t'ho diria, si et droguessis. Mira, fem un tracte. Tu renuncies al tatuatge i jo a les drogues. Molt bé, fet. De fet, no caldria. No, què és el pitjor que ens podria passar? Oh, res, podríem xerrar i xerrar i ser autènticament interessants. Podríem tenir un atac de cor cadascun. Ah, això seria excessiu. No suporto gens el dolor. Podríem fer que ens detinguessin. Podríem passar tota una nit a la presó. Sí, o podríem senzillament, no sé, passar la nit. Trip. Què t'has posat vermell? No. Que t'he excitat, potser, eh? Bé, una mica. Que no és per això que has vingut? Sí, suposo. Clar, el que no pensaves és que jo prengués la iniciativa, no? Per tu només era una simple possibilitat. Sí, però bé, si ho fem no em vull d'això. Per què no? No sé, vull tenir les idees clares. Val, doncs ens la prenem després. Ho fet, en comptes del cigarret. Molt bé, doncs vinga, anem, que aquí no fem res. No, pots fer, espera't. Què? No sé, que no n'estic segur. De què? No sé, voldria que ens coneguéssim més. Au, va, Trip. Ets tu que has tret la coca? Mira, anar a un hotel, col·locar-se i només follar per follar. No sé si en tinc gaires ganes. No et sembla bé anar a un hotel, col·locar-te i follar només per follar? Trobes que està mal fet? No. Trip, que ets tu que tret la coca? Sí, ja ho sé, però no vull que siguis un polvo fàcil en un hotel de merda. A mi així només em funciona amb algú que no m'importa absolutament. Va, senyor Davenport, m'estàs dient que t'importo? Estic afalagada. Mira, des que t'he vist... He vist alguna cosa que no trobava mai. Jo crec que ho has sentit.
Segur. Ai, Trip, tu no tens ni idea del que jo sento. Ah, jo crec que sí. No. I és això que t'espanta. Per això m'has deixat plantat a mitja recepció i t'has amagat aquí dalt. Jo no he pujat aquí a amagar-me en absolut. Llavors, per què necessites saber si em drogo? És que m'és igual si et drogues, m'és igual si estàs casat, si estàs separat, si et busca la Interpol, si ets un pedòfil o un assassí psicòpata, que jo només vull anar a un hotel, col·locar-me i follar només per follar, hòstia! Mira, i perdona'm que sigui tan superficial. No me'n crec ni una paraula. Però com pot ser tan arrogant? Sí, de aquestes bestieses que dius. Ai, la mare que el va parir. Mira, les dones com tu... Les dones com jo? Ara em classifiques tu a mi. Sí, les dones com tu us ha d'anar sempre un pas per endavant, ser inabastables. Mira, Trip... Però de tant en quant, si gireu cap enrere com dient vinga, a veure si m'enganxes. Més val anar un pas per davant que no pas un pas per darrere, no et sembla? Però és que jo no vull que vagis pas un pas enrere. Acabo de trencar una noia que era absolutament feliç a la meva ombra i jo no vull més això. Trip, et dones compte que tota l'estona m'estàs dient el que tu vols i jo no sóc aquí per ser la que tu vols que sigui. Bé, està bé. Si vols que anem a un hotel, que ens col·loquem i que follem, perfecte. Però primer vull que sàpigues el que sento, perquè no és insignificant. Són moltes les coses que no vols, Tri, perquè no em dius senzillament les que vols. Mira, vull que prometis una cosa. Vull que després de fer l'amor no em deixis. No vull ser més a la teva llista. Mira, ho sento, però és que això no t'ho puc prometre, Trip. És que sempre em passa el mateix, em conec. Mira, puc intentar que no passi, però... No, i si saps que està passant, m'avisaràs? Si tu em promets una cosa a mi. Sí, esclar. Mira, promet-me que no t'obsessionaràs per mi, que no em voldràs veure com no sóc. Vols que et prometi que no m'enamoraré de tu? No, m'has de prometre que no em pressionaràs, Trip. Promet'm que no em pressionaràs, perquè no ho suportaria, eh? T'ho prometo. No, ho has dit molt de pressa. Mira, seré més discret que un ratolí de sacristia, ni t'adonaràs que existeixo. Sí, això ja ho veurem. Et puc fer una pregunta? Digue'm. Tens res contra el làtex? En absolut. Em porto un bon assortiment. Trip, hem de baixar, eh? Ostres, el moment de la lligacama, jo he vingut expressament per això. Sí, mira la Georgia, allà movent els braços, però que no pot agafar el ram si ja està casada. Però mira, això és perquè ningú ho vol agafar. Mira qui ho té. La Frances. Hosti, on tot estàs tu, Trip? A casa dels pares de l'Escot? No, mai de la vida. Ah. He agafat una habitació en un hotel del centre. Mm. Em permets que sigui el teu cavaller? Ai, senyor, quin vespre de somni que m'espera. Mira, primer soparem amb llum d'espelmes. Mm. Després anirem a la meva suite, sí. Demanarem unes torrades amb nocilla i mirarem tota la nit Pretty Woman. Què et sembla? Mira, és que no em puc imaginar una vetllada més grandiosa que aquesta. Trip, jo no sé si tu ets l'home més farsant del país o ets el més naïf del món, però és que siguis el que siguis... Vull estar amb tu. Doncs ja en som dos. Ei, vosaltres dos! S'ha acabat el temps. No! Júlia, volem fer-nos una foto. Qui? De totes nosaltres! Però afanyem-nos, eh? Perquè no vull perdre l'oportunitat de tirar aquesta bossa d'arròs pel cap de la pàtria! Ai, mira, les alfiques de la pàtria! Vinga, totes al llit! Margaret, vas a buscar la càmera. Francesc, què hi dius a la mà? He agafat el ram! A l'altre! És xampany! És que volia provar! No brindis! Nenes, va, brindem! Del sagrament del matrimoni! No, més aviat podríem brindar... Per l'amor! Per l'amor! Ai, ai, nenes! Em feu posar mà alta! Pel sexe sense límit en els espais públics! Vinga, Frances, tu al mig i nosaltres al teu costat com si fóssim la teva cor! Ai, se m'acaba de tenir una idea! Margaret, què? Saps on té guardada la Sandy la corona de reina per un dia? Sí, deu estar per aquí. Ai, dóna-me-la! Vaig. Té, Griffin, l'all de ben portar-se. Saps com funciona? Aquesta és una d'aquestes màquines que qualsevol imbècil sap servir? Sí. Doncs sí que sé com funciona. Perfecte. Ai, Brenda, mou-te una miqueta, deixa espai per la Margaret. Oh, perfecte! Necessitem unes ulleres de sol! Sí? Sí. Margaret! Què? Tens unes ulleres de sol. Ai, sí, però vés a saber on. Ai, som per la Frances. A veure... Treu-te això. Tu has nascut per portar corona. Bé, mira, són cobres de la Jackie Anapis. Què et sembla? Oh, perfecte! Ai, jo vull un cigarro, ara. Sí. Ai,
Gràcies. De res. Ai, espereu, que em vull posar la caçadora de cuirunes. Aquí. Aquesta, això és per tu, té. No, això és per la Júlia! Ai! No, la Júlia! És que no se suporto, per favor! Va, Pip, digue'ns quan. No, va, va. Un moment. Ai! Margarit, què? Que em deixes el teu braçalet de diamants. Però si no en tinc cap. Sí, em tens una... Crec que en tens una aquí. Em sembla, eh? Ai, mira, n'hi ha un. Ai. Aquest. Ai, Francesc, que això no són diamants. Ah, no? Però tu et penses que jo sóc l'Elizabeth Taylor? Oh. Sí, això és quin calla. Mira, em deuria que costa 6 o 7 dòlars. Que és tan bonic. Doncs va, té, te'l regalo. No, no, no puc acceptar-ho. Que sí, dona, que te'l regalo per haver agafat el ram. Francesc, que la vida et fan regals. Tens tot el dret d'acceptar. Gràcies, José! Traieu-me, company! Va, digues quan! Sí. Va, tothom és allò? Sí! Va, senyores i senyors, les 5 noies més guapes d'Amèrica! A 3, eh? Vinga, va! A la 1... Sento tan bonica! Vinga, a la 2... M'ha ficat una cosa entre les 10! I a les 3... Thank you.